Senyor Gerard Esteve, com anem? Bon dia, bona hora. Molt bon dia. És el president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Sé que no he vingut a parlar d'això, però s'hauria de mullar una mica. No, de fet, nosaltres en el món de l'esport amb això hem fet els deures, perquè no és tant que també analitzar què ha passat en el futur, sinó posar les prevencions perquè no passin Què ha passat en el passat? Perdona, perquè no passin al futur, disculpeu. Sí. I en aquest sentit l'esport ha fet una feina extraordinària. Nosaltres tenim canals de denúncia anònima, suports Quantes denúncies reben? Rebem poques, molt poques, però quan es reben es coordinen directament ja amb Mossos d'Esquadra, es coordinen ja amb els equips de suport psicòlegs i assessorament legal de les famílies, i algunes acaben amb res i altres doncs tenen el seu curs. Hem convidat el senyor Gerard Esteve, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Si avui la pregunta del dia, si estàs a favor d'una comissió parlamentària sobre la pederàstia a l'Església Catòlica, s'està contestant via Twitter, @Quiconí. Divendres ho fèiem sobre si Catalunya hauria de compartir protagonisme amb l'Aragó en els Jocs Olímpics d'hivern, i l'audiència va dir que sí en un 74%, perquè divendres era el dia que s'havia de produir la trobada president de la Generalitat, president de l'Aragó, provada que el senyor Lamban va frustrar i, per tant, no es va poder parlar entre les dues àrees geogràfiques que tenen responsabilitat sobre el Pirineu i, per tant, sobre la possible sol·licitud que els Jocs Olímpics d'hivern del 2030 es puguin celebrar a Catalunya o es pugui presentar la candidatura. Després ve totes les derivades de les polèmiques que són legítimes i que, a més, són molt lògiques, de si el model val la pena mantenir-lo, si preservar-lo, si realment això va contra la lluita contra el canvi climàtic, en fi, tot això que ja sabem. Però abans d'arribar a aquest punt, que és important i que es pot debatre en paral·lel, el que hi ha és una posició que no se sap quina és del govern de la Generalitat. Diguem-ho tot de passada, perquè hi ha una part que sembla que el vol, una altra que no volia, una part dels que no volia, alguns ara s'ho repensen. Tot plegat va portar el president a dir que convocaria una consulta a les comarques afectades. Però és que les comarques afectades, segons inicialment es va dir, no està encara concretat res, havien de ser 5, les 5 pirinenques. L'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Vall d'Aran, la Cerdanya i el Pallars Jussà. Però és que ahir el Berguedà i el Ripollès van sortir al carrer, van tallar les vies de comunicació a l'operació sortida, dient que també volen ser consultades. Evidentment volen ser consultades perquè els que protestaven estaven per anar a votar no. I, per tant, per evitar-ho, i van organitzar un sideral de trànsit considerable. Volem projecte, volem decidir. Senyor Esteve, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, què pensa, quin projecte té, què vol decidir i què sap que pensa o no pensa el govern de la Generalitat? Bé, nosaltres estem absolutament a favor d'aquests Jocs Olímpics, perquè els Jocs Olímpics, jo crec que tota aquesta discussió ha derivat cap a un tema de conflicte territorial, de conflicte polític, però s'ha oblidat l'esport. L'esport, ningú parla de l'esport, ningú parla dels valors de l'esport, ningú parla del que signifiquen o el que han de significar aquests Jocs Olímpics. No? Jo crec que aquest és el principal error que ha patit precisament l'impuls d'aquesta candidatura, i en part crec que és bàsicament perquè no hi ha lideratge en el món polític respecte als Jocs Olímpics. I per què no hi és aquest lideratge, segons vostè? Doncs que parla amb tots ells? Perquè no l'han volgut tenir, jo crec. No? De fet, això vull recordar, això va començar el Jordi Hereu, quan era alcalde, que a més quan ho va anunciar aquell dia de mes de març va haver-hi una nevada espantosa aquí a Barcelona que es va quedar tot col·lapsat, no sé si ho recordareu. Oh, i tant. Després l'alcalde Trias va agafar... recordo perquè vaig quedar atrapat. Bueno, jo crec que tots vam quedar atrapats aquell dia. Jo també. Anava cap a la tele i no podia arribar-hi. Sí, a més va ser com un xoc de realitat, no? Ens van plantejar els Jocs d'hivern a Barcelona, ningú s'ho creia i de cop i volta neva, vull dir, va ser tota una cosa... Tot estava organitzat, tot estava organitzat. Era un missatge del cel. Ja era un missatge. Vam veure els canons amagats per entre els grans tràilers aturats els canons de neu, vull dir, aturats a l'autopista. Totalment. I en aquest sentit, el Trias va continuar. Jo crec que vam cometre un error en el moment de l'època Trias, i és que haguéssim pogut sol·licitar-los ja pel 2022 i ara els estaríem fent, diguem-ne, aquí, o els propers, diguem-ne, pel 26, perdoneu, i no es va fer. I després no hi ha hagut lideratge. L'Ajuntament de Barcelona, quan va haver-hi el canvi de Trias a Colau va desistir del lideratge olímpic de la ciutat. Això després va agafar un testimonatge molt light al govern de la Generalitat, però en realitat mai ningú s'ho ha acabat creient, no? Jo crec que el més surrealista és que una de les últimes coses que el president Torra fa és una carta de suport als Jocs Olímpics, i ara fa poques setmanes va signar en contra. Per tant, no sé, vivim en un món absolutament esquizofrènic, no?
El president Torra va firmar a favor i en contra simultàniament. Bueno, Successivament. Successivament. No, ha canviat d'opinió. Keynes, quan canvien les circumstàncies, jo canvio d'opinió. Vostè no? Està clar. Ja està. O aquests són els meus principis i si no li agraden tinc uns altres. Això és Groucho, que és l'autèntic... Aquest és el Marx que ha triomfat a la història, no l'altre, és aquest, el Groucho. A veure, per què sí, vostès? Per parlar d'esport, evidentment, no? Home, per què sí? Perquè és que els Jocs Olímpics aporten un benefici, aportaran un benefici per Catalunya en tots els sentits. En els valors olímpics, que és el respecte, que és l'excel·lència, que és l'amistat, que és el fer les coses de forma diferent, que és donar oportunitats. Els Jocs Olímpics d'hivern és la gran generositat de la gran ciutat Barcelona envers el territori, de forma sostenible, donant oportunitats, projectant els Pirineus al món. Però ara tot això ha entrat en una projecció política que, com veiem, enfronta dues comunitats autònomes, no? És cert que l'Aragó té molt clar que ho vol, és cert que Catalunya no té clar si ho vol o no ho vol. De fet, permeteu-me fer-vos un petit matís. Als Jocs Olímpics d'hivern, en quant a seus tècniques, això ja hi ha acord. És a dir, no hi ha un acord als polítics, però tècnicament ja s'han posat d'acord. També els tècnics catalans amb els tècnics aragonesos i, permeteu-m'ho dir, també amb altres seus a fora. És a dir, els salts no es faran aquí, ni a Catalunya ni a Aragó. Es faran, o a Suïssa, probablement. A l'Skeleton no es farà tampoc aquí perquè no hi ha infraestructura d'Skeleton. Segurament es farà a Sarajevo, recordant també el vincle de Barcelona amb Sarajevo l'any 92. Per tant, no és una qüestió... No sé qui ha volgut posar el debat Catalunya-Aragó. És que no és Catalunya-Aragó. És Catalunya, és Aragó, és Suïssa, és Sarajevo. És fer uns jocs d'hivern diferents dels que han vingut fent. Si la història no és només Catalunya-Aragó, hi ha altres països, per què no s'ha comptat amb Andorra, ja que estem parlant del Pirineu? Això és una qüestió més tècnica. Jo haig de dir que la informació que nosaltres tenim dels Jocs Olímpics i de la candidatura sempre ens prové del Comitè Olímpic Internacional i de les institucions de l'Estat. Nosaltres amb la Generalitat no hem tingut comunicació en aquest sentit i tampoc se'ns ha ofert, diguem-ne, cap Però no l'han tinguda perquè no l'han demanada? Nosaltres l'hem demanat, de fet jo soc el president del Comitè Olímpic de Catalunya, diguem-ne, i no hem tingut informació ni s'ha facilitat, diguem-ne, han anat més per la seva, però hem tingut, insisteixo, la informació. La setmana passada vaig estar amb el president del Comitè Olímpic Espanyol que em va informar. Però la secretària d'Esports de la Generalitat no l'informa a vostè? No ens han dit res. No el convoca per res? No li demana parer? No parlen per telèfon, tampoc? Sí, home, de tant en tant parlem per telèfon, però no dels Jocs Olímpics. Doncs de què parlen si no parlen dels Jocs Olímpics? Que és la patata calenta que hi ha sobre la taula? Perdoni, no vull que entrar en la indiscreció, parlin del que vulguin, però em sorprèn que em digui que d'això no en parlen. És una de les queixes que nosaltres tenim també, del govern de la Generalitat, d'involucrar també més el teixit esportiu de base, de base. A veure, aquestes gesticulacions d'escarafalls que fas, Amat, què volen dir? No, m'ha sorprès això que ara comentàveu, perquè teòricament el govern està a favor que es facin els Jocs Olímpics. Està a favor? Jo crec que teòricament sí que ho està. Jo crec que hi ha una discussió interna, no estic segur que estigui a favor, que aquest és el problema. Per això he dit jo crec. Hi ha un compromís de fer la consulta que em sembla que és la manera que Esquerra ha tingut d'externalitzar la responsabilitat de prendre una decisió sobre si tira endavant o no. Per tant, vol dir que no estan... I donar veu al territori. És una mesura democràtica, també. Bueno, depèn de quin territori hagi de votar. No, el territori directament implicat, perquè llavors, qui fa més soroll és qui s'emporta el gat a l'aigua, com se sol dir, perquè de zones de pas cap al Pirineu, el Pallars Jussà, els de Tremp, de moment estan tots tranquils a casa seva. I aleshores, jo potser ho tinc mal entès, però em sembla que el Comitè Olímpic Espanyol és qui finalment presenta la candidatura. No, és així. Si Catalunya decideix no presentar, doncs presentarà una candidatura diferent, no la presentarà. No anava a dir res relacionat amb això, que és el president del COE, si no vaig mal entès, ha dit que Catalunya i Aragó haurien d'estar, no sé si en igualtat de condicions, però que apostava perquè aquesta fos la candidatura. Sí, perquè ell mantenia que també el govern espanyol hi té alguna cosa a dir. Per això va dir que era una cosa de tots. O sigui, no podia ser de l'un més que de l'altre, ni de l'altre més que un, que era una cosa de tots, perquè això era... La candidatura va avalada per tothom que, políticament, evidentment, tingui alguna cosa a veure. I el govern espanyol... Sarajevo inclòs, pel que veiem. I llavors, a mi em fa l'efecte que... És a dir, que deixant de banda si l'interès que pugui tenir el projecte dels Jocs, a mi em sembla que hauran de flatar avions des d'Alaska perquè hi hagi neu, perquè des de la nevada del Jordi Hereu jo no en recordo cap altre, però això és un altre tema. Però els salts de trampolí no són a la diagonal. Sí. Com s'ha dit abans. I perdó, hi ha canvi climàtic, hi ha un escalfament global,
però també els últims 10 anys han sigut els 10 anys amb més neu que hem tingut als Pirineus. En el Pirineu. Però en tot cas, però a mi em fa l'efecte que pel que fa a la viabilitat del projecte, la discòrdia política hi juga clarament en contra. I arribats en el moment en el que el Comitè Olímpic Internacional ha de decidir, si aquest és el panorama, home, li estan posant molt difícil. Bé, és que aquí, si em permeteu posar una miqueta de llum a tot plegat, respecte al tema del canvi climàtic, aquí hi ha informes tant del govern d'Aragó com del govern de la Generalitat que diuen que el 2030 es podran fer les proves que estan compromeses amb total normalitat i que no hi haurà problema, que si s'ha de fer neu artificial es podrà fer amb energies renovables i, per tant, sostenibles. Acaba de dir, senyor Esteve, que hi ha informes del govern de l'Aragó i del govern de la Generalitat sobre això? Tècnic, sí, correcte. Hi ha informes tècnics del govern? Correcte. Sí, sembla que sí, Eva. Jo estic això, la candidatura i en els ferrocarrils de la Generalitat, que ha sigut qui ha impulsat tècnicament la candidatura des de la Generalitat, així ho han manifestat, i el Comitè Olímpic Internacional ha demanat també un informe d'una agència internacional perquè acrediti que aquests informes doncs, realment són viables. No? I, a més, tot el que es pretén fer des d'un punt de vista del medi ambient ha de ser sostenible i ha de ser un canvi de filosofia. No? El Comitè Olímpic Internacional ha pres els seus errors i ara no vol fer, ni pretén fer, ni vol condicionar cap país que organitzi cap Jocs Olímpics, ni d'estiu ni d'hivern, que representin després una lacra per a aquella societat. Allò que en deien els elefants blancs, no? Que eren grans infraestructures que després no s'utilitzaven. Això no ho vol i no ho vol permetre, no? Perquè li va també el prestigi seu. Per tant, des d'aquest punt de vista, és una oportunitat de cara al medi ambient, és una oportunitat de cara als valors i és una oportunitat de cara a un nou model des d'un punt de vista ecològic. Està dient, senyor Esteve, perdoni, que tots aquells que s'hi oposen o diuen no en relació al medi ambient no tenen actualitzades les dades? Els està dient això? No només no tenen actualitzades les dades, sinó que és una oportunitat per recuperar també espais naturals, és una oportunitat també per fer infraestructures sostenibles per accedir als Pirineus, és una oportunitat també per un país com Catalunya, que és un país amb mentalitat moderna i transgressora, doncs de fer una qüestió absolutament moderna i compromesa amb el medi ambient. Això pel que fa al medi ambient, que és molt important. Però des del que fa afecta també al tema de diners, no? Jo he sentit molts comentaris de gent que diu que ens costarà un ull de la cara, ens costarà un ronyó i després això només s'ho quedaran els lobbies i tot això és dòrics. No, mireu, els Jocs Olímpics d'hivern tenen un cost operatiu, és a dir, de l'ordinari, no de la infraestructura, sinó de l'ordinari, d'uns 1.200 milions d'euros. D'aquests 1.200 milions d'euros, només d'entrada, hola, bon dia, 900 milions d'euros te'ls dona el Comitè Olímpic Internacional. Dels 1.200, 900 te'ls dona el Comitè Olímpic Internacional. Directament, hola, bon dia. Les 3/4 parts d'arrencada. Sí. I els 300 que falten provenen normalment del ticketing i dels sponsors locals. Tot això vull recordar que la síndica d'Aran divendres en aquest programa, en unes declaracions molt clares però molt contundents, deia: És la nostra última oportunitat. No pot fracassar per qüestions polítiques o interessos partidistes. I si això acaba passant, que espero que no, algú sí que haurà de venir al territori a explicar perquè això no és possible. I ella afegia una dada molt important, i si no, mirin els pressupostos aprovats per la Generalitat per aquest any i mirin la partida a la Vall d'Aran i veuran que són inferiors i més castigats que en anteriors edicions. Per tant, no és que ella ho defensés, deia, perquè li agradés més o menys, sinó perquè se n'adona que és l'única oportunitat que els queda per l'actualització del seu territori. No, jo anava a dir que primer, no entenc com es pot estar en contra d'un projecte d'aquestes característiques, per tant, jo em manifesto absolutament a favor, i estava recordant... Però respecte als que estiguin en contra, perquè si pot estar a favor o en contra, no hi ha cap obligació d'estar-hi a favor, com tampoc no hi ha cap que no estigui en contra. No, clar, jo els respecto a tothom, dic que jo no ho entenc perquè la meva opinió és favorable, perquè crec que això és bo per Catalunya, és bo pels Pirineus i és bo per l'Aragó també, per tant és bo també per tot Espanya. No? I segon que estava recordant que, com deia el Jordi ara, aquestes coses només funcionen si va tothom de la mà. Estava recordant el 92, que va ser un gran èxit, precisament perquè totes les administracions... Però recordem-ho tot, va costar forjar-lo, va costar molt forjar-lo, perquè hi havia una batalla de por de perdre protagonisme per part de la Generalitat, perquè l'Ajuntament de Barcelona en tingués massa, i per tant, siguem clars, no li agradava al senyor Pujol que el senyor Maragall en tingués tant,
Era això. Canvi a la fi era una qüestió de personalismes. Ho reconec ho recordo perfectament i estic totalment d'acord, però al final es va fer perquè totes les administracions es van posar d'acord i, per tant, no hi havia... Si fixeu, és que estem parlant d'una candidatura, oi? O sigui, no estem parlant de que ens els donen, sinó de presentar una candidatura que tingui possibilitats. I jo crec que perquè això funcioni... Estem a Benidorm Fest. Exactament, és a dir, és que és així. És a dir, no és que estem dient que és sí o no, com per exemple el tema de l'aeroport. No, és que estem parlant d'una possibilitat que si no va de la mà amb un projecte conjunt on tothom estigui d'acord, no funcionarà. I aleshores, bueno, molt bé, doncs si no hi ha acord polític, doncs aleshores és evident que no funcionarà. Senyor Esteve, vostè? És que el consens en el territori, el consens en el tercer sector esportiu, el consens tècnicament hi és. L'únic consens que no hi ha és el polític que està a dalt de tot. És a dir, la punta de l'iceberg. La resta hi ha el consens. Aquests grups que ahir protestaven tallant la C-16 i la C-17 al Ripollès i al Berguedà, que diu que volen participar, vostè creu que ho reclamaven que volen participar perquè estan a favor o perquè estan en contra? És a dir, és una qüestió d'exclusió de la consulta o és una qüestió de voler ser la consulta perquè tenen una tendència diferent a la que pugui tenir l'Aran, per exemple? Bé, jo crec que els que van protestar ahir eren perquè estaven en contra, però, diguem-ne, nosaltres tampoc hi participem activament. Com li he dit, no tenim, diguem-ne, informació per part de la Generalitat en aquest sentit, però, en canvi, estem absolutament a favor. O sigui, no perquè no siguem protagonistes, no hi hem d'estar a favor. Jo crec que, en aquest sentit, hem de tenir una responsabilitat. Eva. I després, permeti'm una petita, diguem-ne, observació, Einstein deien que les persones tòxiques sempre tenen un problema per una solució, no? I a vegades em dóna la sensació en aquest país que qualsevol cosa que fem, doncs tenim molts problemes per les solucions que es plantegen, no? I potser hauríem de començar a reflexionar i a canviar de tendència. Crec que el Pirineu, com altres parts del país rurals, s'ha consolidat com un model, com un parc turístic i en una part molt important per la neu. Tenim gairebé totes les estacions d'esquí que estan en mans públiques i no serien inviables econòmicament. I, per tant, jo veig que aquest és un model caduc i que si uns Jocs Olímpics, que jo no tinc clar que siguin bons o dolents, fins que tingui un projecte sobre la taula que expliqui com han de ser, però sí està clar que si han de ser com els Jocs Olímpics que sempre hem vist, o sigui, unes proves amb unes infraestructures, uns quants dies, massificació, encara més massificació del Pirineu, diners pel sector turístic que ja existeix, i ja està. Això no soluciona els reptes importantíssims que té el Pirineu i altres zones de Catalunya, perquè a més s'està parlant, de vegades tinc la sensació que el que s'està parlant, evidentment s'ha dit, no d'esport, s'està parlant de carreteres. Dius, home, de carreteres, doncs la Terra Alta potser que també organitzi uns jocs d'estiu, no? Perquè, és clar, o sigui, com pot justificar des del punt de vista de govern de dir no, és que ara tenim una oportunitat per millorar les infraestructures i el Pirineu. Escolti'm, vostè el que ha de tenir és un model de país o començar a bastir un model de país que si li ve mai un esdeveniment extraordinari com aquest, doncs el pugui aprofitar o no, però en tot cas no pot ser que la gent de la Terra Alta, de les Garrigues, del Pallars Jussà o de la Vall d'Aran estiguin pendents de si els arriba internet de si se celebren o no uns Jocs Olímpics. Això és insostenible. Però, Eva, jo t'entenc, i segurament els que no els hi passi els jocs ni perquè hagin d'anar cap al Pirineu, ni que estiguin, diguem, a la Sénia o a Tortosa, diran, bueno, i nosaltres què? Però, de fet, la major part de les infraestructures que caldrien, ara parlava la síndica de la Vall d'Aran, és que les carreteres són pràcticament les mateixes que l'època de Franco. Bueno, que no mai a la Granadella. No, clar, dic, ja ho sé, però en tot cas, si arriba un projecte com aquest i és viable, l'únic dubte que tenia respecte del que ens ha dit Àngela Esteve és si realment els jocs són econòmicament profitosos, en el sentit de que Vancouver, Londres van ser ruïnosos. És veritat que és un altre model i jo crec que s'està a favor de que encara que sigui per empentes com aquesta, per projectes com aquest, el territori es vagi modernitzant i adaptant a les circumstàncies del segle XXI. Depèn de com sigui aquest model, que no el sabem, perquè el que sí que jo estic d'acord amb els que van sortir és que no tenim un projecte mínim vestit sobre la taula. Gerard, no tenim res. Per acabar, que es queden 30 segons. Sí, en aquest sentit, insistir que el plantejament que el Comitè Olímpic Internacional ha fet, i això sí que és públic perquè s'ha aprovat a les seves assemblees, doncs són uns models de Jocs Olímpics absolutament diferents, sostenibles, i que tota aquesta cantarella de que això ens costarà molts calés i tal, és mentida. No va cap aquí els Jocs Olímpics. I, per tant, passem pantalla i, sisplau, mirem el futur.
Gràcies, Gerard Esteve, per tornar al programa. Gràcies per aquestes paraules tan clares. Igualment, Jordi Mat, Montse Herrera, Eva Pomares i Josep Manel Silva. Bon dia i bona hora. Superexpert, no tant en Eurovisió ni en les prèvies d'Eurovisió, sinó en el negoci que s'amaga al darrere de cada una de les participants a Eurovisió. Ets un mestre. Sí, que va, escolta, he après el que no està escrit. O sigui, mentre anem parlant de tot això, ens has vingut a dir, i cada vegada que sona qualsevol d'aquestes cançons, hi ha algú que diu gràcies, encantats de la vida, vagi durant la polèmica. Això mateix. Doncs això és el que també hem contribuït des d'aquest programa, que alguns s'enriqueixin. Si és a través del seu art, però, escolta, encantats de la vida. 10 i 14 minuts, la notícia que arriba ara mateix, que us avança aquest programa, és que almenys 3 estudiants han demanat canviar d'universitat aquest curs a Catalunya després d'haver estat víctimes de la violència masclista. Parlàvem abans de la violència de la pederàstia, molt especialment a través de l'Església Catòlica. Per això preguntem si estàs a favor d'una comissió parlamentària sobre la pederàstia a l'Església Catòlica. Després de les notícies repassarem no només el marcador, sinó les opinions de la nostra audiència. Abans, però... Aquí, amb Josep Cuní.